Senyor Batlle, em doneu permís per començar les festes del castell? Sí, cabrioler, teniu el meu permís. Castellans, menorquins i visitants, d'ordre del senyor Batlle, a que vam passaré. Que la festa gran de Sant Jaume avui mateix ha començat i, per tant, sigueu tots benvinguts al nostre municipi que primer veu ballar el sol. Tothom ho ha de saber i, per tant, es farà com és tradició amb veu pública, com en el segle XVIII, aquells anys en què els veïns sabien de les decisions de l'autoritat mitjançant el pregoner que, com avui, sortia al carrer. Enguany tenim Junta Nova de Caixers i els veureu quan passegin pels carrers, un record molt emotiu per a aquells veïns que enguany no seran entre nosaltres, per un motiu o per l'altre. Atorgat el permís del senyor Batlle i amb el primer toc de Fabiol s'iniciarà el replec de caixers i cavallers, la volcada desfermarà la desgavellada i el caldeo amb el ball dels cavalls, la música, la població bullirà esvalotada. Tindrem un pot de tot, concerts, bona música, corregudes en el cos, habaneres prop de la mà, i amb el darrer pot de Fabiol i els focs de mitjanit compliran el cel de colors, podrem dir amb goig que ha estat un altre Sant Jaume gloriós. Per tant, es recomana a tots els veïns i visitants que facin bulla i alegria, de nit i de dia. Veïns, menorquins i visitants, gloriós Sant Jaume a tothom!